L'AMB ha complert durant aquest mandat amb el compromís de destinar el 0,7% dels seus ingressos propis a cooperació. Internacionalment, centralitza els esforços i recursos, per primera vegada, en projectes de refugi de la Mediterrània Oriental i continua enfortint i ampliant els projectes de cooperació a l'Àfrica i Mesoamèrica basats en l'experiència tècnica. Tenim aquesta fita, el que hem de fer és consolidar-la i més endavant, si convé, doncs, ampliar-la, sempre amb aquesta voluntat de contribuir i d'ajudar. Amb aquesta nova àrea d'internacional i cooperació ja hem fet un esforç molt, molt important, per exemple, amb tot el tema dels refugiats. Un exemple de projecte innovador en aquest camp és el que es du a terme a Lesbos, amb la transformació d'armilles salvavides incorporant a les persones refugiades en el procés. Lesbos Solidarity, amb l'àrea metropolitana de Barcelona, el que fem és recollir aquestes armilles, netejar-les i convertir-les en objectes. En l'àmbit local, de la mà dels ajuntaments metropolitans, l'AMB ha desenvolupat el primer programa d'educació i sensibilització sota el nom Tenim drets, teixim llibertats. L'àrea metropolitana és un ens singular, és generador de coneixement i de projectes i Europa ha d'escoltar el que tenen a dir moltes persones a través de la veu de l'àrea, a través de la veu de les xarxes amb les quals cooperem.